Tòria patrocina l'oratge. En les últimes hores hem pogut comprovar com en una situació meteorològica, si influeix una dana, si entra en joc una dana, és imprevisible, és anàrquica, mai se sap ben bé què és el que va passar, perquè en les últimes hores hem tingut precipitacions intenses, torrencials, molt importants, en punts de la ribera, però al seu voltant les precipitacions han sigut, podem dir, normals. I fins i tot a la ribera baixa apenas hem tingut fins ara precipitacions que no han passat d'un 7, 8 o 9 litres per metre quadrat. Però hi ha un rogle a la zona de la ribera, concretament entre el Sira, Carcaixent i Alberic, on les pluges han estat entre 100 i 150 litres per metre quadrat. I en el Sira en apenas una hora han caigut més de 80 litres. En tot el que això suposa, veig en aquestes imatges que ens han arribat des de Carcaixent, l'aigua anava de banda a banda pels carrers. Era tot un perill circular, per tant, recomanem molta precaució, perquè avui continuem en la vista taronja a eixa zona, en punts de litoral i prelitoral del centre-sud de València, i a la resta de la comunitat tenim un avís groc. Què vol dir això? Que pot ploure de forma intensa i en apenas una hora deixar precipitacions de 30, 40, 50, 60 litres per metre quadrat. És el que marca avui la previsió. Inestabilitat molt acusada a tot el territori, precipitacions que en algunes zones donaran molta pluja i en altres apenas ruixats de caràcter dèbil o fins i tot inapreciables. És el que tenen aquestes situacions meteorològiques. I demà divendres, encara, sobretot a la meitat nord de la comunitat, continua la inestabilitat. Tenim avís groc a tot el territori, però pensem que les pluges més intenses es registraran a València i a Castelló, i pot ser fins i tot comencen a obrir-se clarianes a partir de migdia a zones del sud del territori. L'ambient es mantindrà fresquet, el vent bufant de llevant, deixant la mar alterada i aportant humitat a aixòs núvols, a aixa inestabilitat que hi ha a les capes altes de l'atmosfera. Com es presenta el cap de setmana? En principi va desfent-se, el fred en altura va dissipant-se i això farà que recuperem l'estabilitat, però encara afectarà les zones de més al nord de la comunitat. Dissabte començarem el cap de setmana amb ruixats arran de costa, a València i potser també a Castelló, aniran dissipant-se, però de vesprada encara quedaran restes d'inestabilitat que afavoriran el creixement de núvols d'evolució a les zones del nord i de l'interior. I sembla que diumenge serà un dia assolellat, amb temperatures més altes, ja hauran pujat lleugerament dissabte, però també de vesprada poden tindre ruixats i tronades a les zones més interiors de la comunitat. I tot indica que comencem la setmana amb oratge molt mogut, molt actiu, de nou amb precipitacions i tronades que avançaran des de l'interior cap a les comarques del litoral.